S'apropa el dia de la mare i avui et portem el millor dels detalls que pots regalar. Aquest marc de fotos ben bonic, senzill i elegant. Vols aprendre a fer-lo pas a pas? Estigues atent. Necessitem tisores, cartolina de qualsevol color, pals de fusta de colors o d'un únic color, pegament, cola blanca, una pinça xicoteta, una fotografia i el que vulguis posar com a decoració. Nosaltres, com l'anem a fer amb temàtica del mar, hem agafat una petxina. Ara sí, comencem. Dibuixem un quadrat de 10 cm per 12 cm. El retallem i el guardem. Agafem 8 pals, en aquest cas tots de color blau. Posem un poc de pegament al darrere de cada pal i els comencem a apegar al quadrat que hem retallat abans. Arribats ací, a la meitat del primer pal, apeguem la pinça que aguantarà la fotografia. I ara sols ens queda decorar al nostre gust. Nosaltres només anem a enganxar una petxina perquè quede amb un estil estiuenc i ens recorde a la platja. Una vegada tinguem tots els passos d'abans completats, sols ens queda posar la fotografia que desitgem enganxada a la pinça i ara ja pots presumir amb aquest regal fet amb estima i amb les teues pròpies mans.